Hola. Bueno, doncs que s'apropa la Setmana Santa i el dilluns de Pasqua, doncs, hem pensat que estaria guai poder fer un ou de Pasqua. A veure, comencem doblegant la fulla pel mig. Vale? Molt bé. I ara deixem que estigui a baix la part oberta, dobleguem una altra. Vale. Perfecte. Doncs agafem llapis, rotulador, el que vulgueu, cadascú el que vulgui. I comencem fent la llespa. Fem aquí llespa. Vale, cadascú que faci la llespa com la vulgui fer. Molt bé. Vale. I llavors comencem a fer l'ou des d'aquí baix fins a la meitat. Fins a la meitat i fins a la meitat. I continuem l'ou per aquí sobre. El fem així rodó, vale? Que ajunti amb el que hem pintat a baix. Molt bé, doncs ara ja podem obrir. Allarguem aquí una miqueta, el d'aquí baix, i fem així, vale? I allarguem el d'aquí i fem així, com vaig anar. Molt bé. Perfecte. Què fem ara? Vinga, jo t'espero. Molt bé. Vinga. Ara, des d'aquí, no des de la punta, des d'una miqueta més a dins, fem així i així. Molt bé. I ara fem així i fem així. I a dins unes altres. Molt bé. Vale, farem els ulls. Unes rodonetes així que pintarem. El nas. Baixem aquí. Li fem la llengua i les dentetes. Vale, doncs podríem dir que tenim l'ou de Pasqua amb el seu conill a dins. Vale? Ara decorem una miqueta l'ou. Jo el faré així, perquè així podem fer les rodones així, grans, fem rodones grans. Jo també estic. Molt bé. Vale, fem rodones grans. I aquí fem com uns ous. Ai, se m'havia oblidat les orelles del conill, eh? No, les orelles. No, les orelles no. Les orelles ja les hem fet. I li farem com si fos... Vale, i ara doncs ja podem començar a pintar. Agafem colors i ja cadascú pot decorar el seu ou. Mira com la nit avui s'encén i el
crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com pots veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem que ja tenim l'ou de Pasqua, mireu, el podem tenir així i fer-ho com un regal, per tenir-ho a l'habitació, per regalar-li a algú. Mireu, tenim així l'ou i obrim i tenim el conill de Pasqua. I a mi... I a veure el de la Jana, mireu com ha quedat. Ella ara l'acabarà de pintar, però aquí el té. Maquíssim.